Ja saps que des del dia en què ens vam conèixer i des d'aquell precís moment en què me vas abraçar mentre caminàvem, vaig saber que tu havies de ser la persona en la que compartir la resta de la meva vida. I avui, per fi, estic aquí per demostrar-te-ho. Me sento afortunada d'haver-te conegut i dono gràcies a l'atzar perquè ens fes coincidir aquell 28 de novembre del 2013. És que has de ser tu, una persona tan senzilla, tan senzillament preciosa, que té un cor que no li cap al pit, que és que només te preocupes de la gent que estimes, que estiguen bé, i fer tot el possible perquè aquesta gent estigui bé. Tot i que això fa que a vegades te descuides de tu, però quan això estigui aquí, perquè quan això passa, sigui jo qui et cuida, te recolza i t'estima. I és que ja saps, una de les coses que em fa més feliç és veure't a tu feliç. I és que t'estimo molt, i ho saps. I és molt important per mi com valores i com cuides aquest amor. Gràcies per aparèixer a la meva vida. Gràcies per posar-te pel meu camí i gràcies per fer-me feliç cada dia. Carinyo, espero que el dia d'avui sigui un bonic record de la nostra llarga història. T'estimo i t'estimaré.